les famílies. Els propers dies us aniré explicant algunes estratègies molt senzilles, molt casolanes, no necessiteu absolutament res i crec que us pot anar a ser molt útil, sobretot per evitar l'acumulació de fatiga, l'acumulació de tensió, l'ansietat, el nerviosisme. Són tècniques que van directament al sistema nerviós, d'acord? Ajudant-lo d'alguna manera. La primera tècnica és molt senzilla. Té a veure amb la relació que hi ha entre els ulls, el globus ocular i la relaxació o la tensió. D'acord? És molt fàcil. Podeu fer-ho estirats, podeu fer-ho asseguts. D'acord? En principi, es basa en que utilitzarem aquesta zona del palmell de la mà, aquesta zona d'aquí, inferior. Tanquem els ulls i aquesta zona l'hem d'apropar a les parpelles dels ulls. D'acord? Seria, apropem així, amb aquesta zona que us he comentat, i seria fer moviments, com fer-li un massatge a l'ull, moviments circulars cap a un cantó, cap a l'altre, d'acord? Aquest moviment circular, amunt, cap aquí, cap allà, anar fent com un massatge a l'ull. Molt important, no hem de fer força, no hem de pressionar. Quan notem el primer contacte a la parpella ens parem. Ha de ser un lleuger contacte, d'acord? En 5 minuts, 6-7 minuts és suficient. Si estem estirats, apropem les mans als ulls i fem aquest moviment. Si estem asseguts, recolzem els colzes a la taula i també és una postura còmoda, d'acord? És molt senzill. La relació que té aquest exercici realment és molt eficaç. Aquest massatge ocular, per dir-ho així, té efectes positius sobre el sistema muscular, el sistema vascular, la freqüència cardíaca, el ritme respiratori i la zona del plexe solar, que és la zona de l'estómac. Ja sabeu que l'estómac és allò que diuen que és el segon cervell i és una zona nerviosa molt important i s'acumula molta tensió nerviosa. Doncs aquest senzill exercici té conseqüències positives sobre això. A més, si hi ha alguna persona que té problemes per descansar, per dormir, també li anirà molt bé. És un facilitador de la son, podríem dir. D'acord? Desitjo que sigueu bé. Ens anirem veient. En properes setmanes us anirem enviant altres estratègies. D'acord? Espero que us sigui útil. D'acord? Molta salut.